És l'altre costat del paral·lel i una plaça triangular, no sé com es diu, però és on hi ha una caixa, també. Ah, aquest és l'altre molin, el molin vermell, suposo, a prop de la Rambla. Ah, no, és que jo estic a l'altre molí, no? Saps que n'hi ha dos, merda. I on surt el metro? Saps les altres sortides del metro, paral·lel? Sí, sí, és paral·lel també, són les altres sortides. Macos! Digues, Cristo! Alex Clark, què tal? Tot bé? Què passa, sí, gran home. És un tipus de karaoke, però m'agrada molt perquè no es canten cançons d'amor, avorrides ni res. Que es tracta de cantar cançons de rap, metal, punk. Pots fer qualsevol cosa, però que no és un karaoke, no? No, és un anti-karaoke. Bueno, em dic Christoph i soc d'Alemanya, del nord d'Alemanya, Hildesheim es diu la ciutat, i parlo alemany, anglès, castellà, francès i català. Les llengües, per mi, són, com dir, una eina per conèixer de veritat una cultura, però si no parles la llengua, mai no pots conèixer la mentalitat, l'humor, la cultura, el tot. Això contribueix molt a la visió que tens del món. Hola, Joan, sóc en Christoph. Només dir-te que t'ha arribat la traducció. Sí, sí, ja la tens a la teva bústia. Doncs fa més o menys 4 anys i mig que vaig arribar aquí, el gener del 2006, que va ser per la meva ex-cota que tenia abans, que es va mudar a Barcelona, d'Alemanya, i vaig arribar amb ella. Ei, molt bé, Alex, clar? Assegut? A mi m'agrada parlar català i jo noto que a la gent li agrada també si jo parlo català, que és algo especial per ells. Willst du eigentlich mitkommen heute Abend zum Antikaroke in Sapolo? Das überlege ich mir mal. Ja, guck mal, ist eine geile Sache, also sollte man mal mitnehmen. Du bist am Singen wieder? Guten Abend, hallihallo. Alles klar? Ich glaube, Nico hat ja schon Bescheid gesagt, ne, dass wir vorbeigucken wollten. Christoph, tschüss. Ja, wunderbar. Ich würde immer mal erforschen, wo da die Grenze ist. So, wo Mayonnaise aufhört und wo Speck und Essig anfängt. Ja, das kriegt sich mittlerweile auch fleißig. Also auch im Süden machen sie mittlerweile Mayonnaise. Ja, ja. Ja, und im Norden gibt es auch manchmal lieber. Ist ja auch beides lecker, ne? Acababa d'arribar aquí i sortia per prendre una birra al bar. No coneixia la costumbre de deixar la propina a la barra o a la mateixa taula. Pensava, quina sort que tinc, que he trobat 20 cèntims aquí o 50 i havia guanyat ja, no sé, 10 euros robant propina. Jo crec que el més difícil d'una llengua sempre és comprendre l'humor de la gent. Això, per a mi, és el punt decisiu per veure si estàs integrat o si has aconsegut arribar aquí del tot. Insane in the membrane. Insane in the brain. Insane in the membrane. Crec que em quedaré aquí, no sé, alguns anys més. Pot ser per sempre, mai no se sap, que no faig plans. I've got to get a local. I think I'm going crazy.